Els veïns de Nou Barris s'esqueixen que des de fa un temps hi ha massa incidents amb el subministrament elèctric. Afirmen que a Can Peguera hi ha hagut apagades a causa de l'antiguitat de les instal·lacions. Les Roquetes també ha viscut capítols a les fosques i a la llista s'afegeix l'avaria del transformador de la Trinitat Nova. Per això reclamen solucions a l'Ajuntament. El darrer tall elèctric a Can Peguera es va produir fa tot just una setmana. De fet, les apagades són habituals a la història del barri. Els pals de llum i les línies aèries necessiten una actualització. I aquí hem patit sempre insuficiència de força. També hem tingut problemes amb l'enllumenat públic. I ara, concretament aquests dies, tenim uns quants carrers que no hi ha, o sigui, les faroles no donen llum, no hi ha corrent. Esclar, les conseqüències són que caminar per aquí pel barri per la nit, totalment a fosques, perquè no hi ha aparadors, no hi ha botigues. Sempre diuen que ho arreglaran, però torna una altra vegada. L'altre dia estava les furgonetes allà al carrer, i una altra vegada perquè havia saltat el diferencial. O sigui que no sé el que... Tindrem d'esperar, però clar, la gent s'emprenya. En el cas de les Roquetes, quan arriba l'hivern, també arriben les apagades. La causa podria ser que l'augment de la demanda energètica no ha anat acompanyada de l'ampliació de la potència dels transformadors per part de les companyies elèctriques. Todas las instalaciones aquí en Roquetas son deficitarias, pero es que aparte todo lo que compete a FEXA es que no lo hacen. Ya el año pasado hubo mucha gente que se quedó la noche de Navidad ni siquiera poder hacer la cena. O sea que hay una lucha con las compañías que son tremendas. Els veïns van demanar al Consell Plenari que les companyies desenvolupin un pla director que actualitzi la xarxa elèctrica de Nou Barris. L'Ajuntament es va comprometre a estudiar la situació i fer de mitjancer entre les parts. De moment, el que sí és segur és que Endesa soterrarà el transformador de la Trinitat Nova, després de l'incident que va deixar sense electricitat 1.000 abonats durant 9 hores.